Hola, bona tarda, com esteu? Segur que esteu tots molt bé. Benvinguts a la secció del Tastallibres. Pels que no em coneixeu, el meu nom és Montse i treballo a la Biblioteca Antoni Pla de Vall i Font de Taradell, a la sala infantil. Doncs ara ja ens coneixem, què sembla? Comencem? Sí, doncs som-hi. A veure, jo us portaré moltes novetats perquè n'hem rebut moltíssimes. Com que veig que tots esteu preparats, començarem per la primera. A veure què trobo per aquí. Ja tinc una. Però no serà així de fàcil, no. A veure si l'encerteu. Us repto. Aquest llibre que tinc a les meves mans és d'una escriptora anglesa. Una escriptora que fa més de 70 anys que les seves novel·les són famoses. Té una col·lecció esplèndida de llibres pels nens. I totes són fenomenals. Estan plenes d'aventures, estan plenes d'intriga, estan plenes de contrabandistes, estan plenes de vacances i estan plenes de nens i un gos. Ja sabeu quins són? Sí? No? Doncs guiteu. Ta-txan! El Club dels 5. Com us he dit, 4 nens. Qui són aquests 4 nens? A veure, són la Jordi, en Juli, en Dic, l'Anna i el seu gos, en Jim. I aquí ens ha arribat amb l'aventura del 5 i el gran enigma. Què deu de passar? A veure què ens diu. La Jordi veu una llum a la illa de Kirin, en plena nit, i se n'adona que és la primera pista que hi ha intrusos a la seva illa privada. Qui són els visitants misteriosos? Què hi fan a la illa? Doncs si voleu saber, el tenim a la biblioteca. Us està esperant. A veure, cap aquí. Què més tinc per aquí? Aquest crec que també us agradarà. Aquest ja no té 5 nens. Aquest en té 7. 7 nens. I són un equip genial. Un equip que han dit que mai s'abandonaran, que sempre, tota la vida estaran junts i faran pinya. També hi ha aventures, també hi ha esport. Sabeu qui són? No, segur que sí, quan us l'ensenyi el coneixeu tots. Oiteu, els futbolíssims. I aquesta vegada és el misteri de les 101 calaveres. Resulta que han hagut d'anar a jugar un partit amb un poble que s'acaba d'inundar. I del mig del fang, a la que xuten la pilota i surt una calavera disparada. Què haurà passat? D'on surten aquestes calaveres? I 101? Són moltes, no? Doncs guiteu. Aquí els tenim. Els futbolíssims. I també us esperen. I ara, a veure què més trobo aquí. Us agrada la màgia? Us agraden les aventures? I la moda també? Doncs aquest és el vostre llibre. Les bruixes a la moda. Oiteu-la. Aquesta d'aquí és la Tiga. I la Tiga resulta que no sap què és una bruixa. No. Però en aquest episodi la descobrirà la gran competició. Resulta que vindrà una altra bruixa bona i li explicarà què és una bruixa. Però per descobrir si és una bruixa o no és una bruixa, el primer que haurà de fer és anar a la competició i guanyar, perquè si no, nanai, a veure què ens diuen. Per aquí dintre, oiteu, aquest és el poble on viu la Tiga. Aquí ens expliquen una mica. De bruixes n'han rondat sempre per aquí. Preparen pocions llefiscoses a les calderes i volen pel cel sobre una escombra. Riuen com boges, diuen maleficis i tenen gat. Importantíssim! Es veu que si vols ser una bruixa has de tenir gat. Si no tens gat, no ets una bruixa com cal. Vull dir, no sé com ho veieu, Si voleu ser bruixes, ja sabeu, un gat. La majoria de la gent es pensa que les bruixes són molt dolentes, amb aquells vestits negres,
esparracats, el barret punxegut i un nas gota afavoridor. Però tot això són ximpleries i no expliquen la meitat de la història. La veritat, la voleu saber? Sí, doncs s'amaga més avall, per sota de la canonada de les piques. I en aquest llibre ho descobrireu. Què fan les bruixes i què no fan? Si realment són tan dolentes com diuen o són dolces i carinyoses? No ho sabem. Què us sembla? Ja sabeu on el trobareu. El temps se'ns ha agotat, però la setmana que ve, el dimarts a les 4, tornarem a ser amb vosaltres. Us esperem a tots. I ja sabeu, aquí us explicarem totes les novetats que tinguem a la biblioteca. Fins la setmana que ve. Molt petons a tots! Adeu, adeu! Que vagi molt bé! Fins la setmana vinent!